Pau Martín enceta una nova temporada i ho fa centrant-se en el pàdel. Després d'uns anys jugant a tennis adaptat, l'any passat va decidir apostar juntament amb José Luis Montoya, Monti, company del Club Agavà, competir en aquesta modalitat. La cosa va anar tan bé que van proclamar-se campions de la Lliga Catalana. En poc més d'un any, l'evolució que estan tenint com a tàndem és molta. Al principi, poder... érem com cadascú feia el seu, no? Si la veu també a mi, l'agafo jo, si la veu de l'Ivà Mel, l'agafo ell, i ara jo crec que ens compenetrem molt millor. Pilotes que van al mig, que és el lloc més complicat, tenim bastant clar qui va, qui la demana. Comencem a entendre més bé quan la pilota ve, si toca la pret, cap on rebotarà, si cap a un o cap a l'altre. I després també, més en moments de... un es queda poder més enrere i l'altre puja més a la xarxa. El sac que és, primer sac que és, bueno, jo crec fa, no fa molt, tampoc que juguem junts, però ja es comença a notar que ja portem, això sí, un any, quasi. Fa uns dies van fer el salt a nivell estatal, competint a l'Open de València. Allà van passar la fase prèvia i van caure a primera ronda contra una de les millors parelles. A Catalunya, des de fa uns 5 o 6 anys, el pàdel adaptat es va desenvolupant. En total hi ha poc menys d'una desena de parelles. És una modalitat que està en ple creixement, mentre que en d'altres comunitats autònomes aquest esport està més estès. Crec que de moment aquest primer any és anar agafant experiència, anar a jugar contra jugadors que fa temps que juguen, perquè la gent que som aquí a Catalunya tots fa relativament poc que juguem, en canvi a nivell d'Espanya sí que hi ha més nivell i és això, anar a competicions, anar agafant experiència, veure com juguen els altres, en quins moments pots arriscar més, en quins moments és ficar la pilota dintre i prou. Ara bé, l'objectiu a nivell català per en Pau i en Monti és tornar a guanyar la Lliga Catalana, que començarà properament, i la Copa Catalunya. Sí, l'objectiu... aquí a Catalunya sí que és intentar guanyar la Lliga Catalana i després la Copa Catalunya també.